I de sobte vam començar a ser lliures i a sentir-nos enorgullosos. Vam cridar que érem escola, que som escola, que només serem si som sostenibles, que només serem si som iguals. Vam defensar la pau aquí, perquè també la volíem allà. Sí, estimem la vida i el que la fa possible. Hem lluitat perquè no surtin de casa seva i seguirem lluitant perquè entrin a casa nostra. Hem decidit decidir. Hem decidit canviar-ho tot. Protegir els nostres drets, els de totes i tots. Perquè volem un país normal, lliure. Un país que s'aixeca ben d'hora, que s'organitza, que exerceix la democràcia i que la protegeix sempre. Un país que resisteix. Un país solidari. Que creu en la llibertat, en les llibertats. Un país que, de sobte, va començar a ser lliure. I que ara s'ho juga tot.